Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. Vas. Positivo. Y el Museo de la Ciencia y la Técnica de Cataluña colaboran en aquest programa. Hola, molt benvinguts i benvingudes al Picalletres. Avui comença una nova temporada del concurs lingüístic de Canal Terrassa Televisió i Sant Cugat i Cugat.cat. Cada setmana ens acompanyaran, ja ho sabeu, dos instituts, dos centres educatius que venen acompanyats ells per tres representants a cada banda i el que intentaran és fer conèixer les seves habilitats lingüístiques lletrejant paraules en català i veure quin és el domini que tenen de la nostra llengua i de la nostra ortografia. Deixeu-me que us expliqui algunes coses i és que, per començar, aquí al davant ja tenim quins seran els premis del final de tota aquesta temporada aquí en el nostre sector, val? Que els guanyadors s'emportaran Via Positivo i Via Bas, que són dos dels patrocinadors que tenim i que donen diferents articles com els que tenim aquí exposats. I també recordar-vos, abans de començar, que una temporada més el Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. Per això contem amb la seva imatge aquí a plató i amb un premi molt especial que s'emportarà al centre finalista. Si us sembla, recordar una mica la dinàmica d'aquest concurs, i és que tenim cinc nivells de dificultat diferent, el primer nivell molt senzill i el cinquè nivell amb paraules més complicades i a més també tenim algunes proves que van entremig que no tenen res a veure amb el fet de picar lletres. A banda de lletrejar paraules, haureu de superar una sèrie de proves, aquestes que us dic, que seran les més interessants a veure també quina és la preparació dels nostres alumnes. Doncs si us sembla, el més important del concurs està explicat. Només recordar-vos que aquí tenim els tres estics que en forma de comodí seran els que els servirà per tenir una vida. Doncs res, només recordar-vos que estem a punt de començar i ho fem pel nivell 1. Doncs comencem pel nivell 1, ja recordareu vosaltres que són 10 punts, màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Començarem per aquí, per la meva dreta, començarem amb la Júlia. Júlia, primera paraula per tu, aviat. Aviat, A, B, baixa, I, A. Correcte, molt bé. Anem cap a la Cande. La teva paraula, Cande, cuina. Cuina. C, U, I, N, A. És correcte, molt bé. Anem cap a l'Ester. Paraula per tu, Ester, bambú. Bambú. B alta, A, M, B alta, U amb accent. Molt bé, fantàstic. Paraula per la Nàdia, dutxa. Dutxa. D, U, T, X, A. És correcte. Tornem cap a l'equip que tenim aquí a la nostra dreta. Edgar, la paraula és jugar. Jugar. J-U-G-A-R. Molt bé, fantàstic. I acabem per la Iris. Iris, la teva paraula serà guió. Guió. G-U-I-O amb accent. G-U-I-O amb accent tancat. És correcte, estàvem dubtant amb aquest accent si el posaves obert o el posaves tancat. Un aplaudiment que en aquest primer nivell... Recordeu que en algunes de les vocals hem d'especificar si l'accent és obert o l'accent és tancat. D'acord? És el cas de la E i la A també. O la O també. D'acord? Doncs Institut Blanchard de Terrassa, molt bé, perquè heu fet el primer nivell fantàstic. I vosaltres també, Institut Palau-Ausit de Ripollet, molt bé. 3-3, continuem al nivell 2. Doncs estem al segon nivell, 20 punts, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. I ens anem un altre cop cap a la dreta, cap a la Júlia, et llenço la teva primera paraula d'aquest nivell, Júlia, que és esquerda.
esquerda, E, S, Q, U, E, R, D, A. Fantàstic, molt bé. Anem cap a la Cande. Paraula per la Cande, cervell. Cervell. C, E, B baixa. Incorrecte, t'has menjat una R just abans d'aquesta B baixa. Faltava aquesta R, no passa res. Mira, no passa res perquè em donaràs el teu estic, el posarem així estombat, d'acord? Vol dir que has perdut una vida però que continues jugant. Anem cap a l'Ester. Ester, la teva paraula és fruitera. Fruitera. F, R, U, I, T, E, R, A. Molt bé, fantàstic, Ester. Nàdia, paraula que et llenço és nàufrag. Nàufrag. N, A, U, F... Incorrecte, aquesta A porta un accent que t'has menjat. Accent, i en el cas de les A ja sabem que són accents oberts, val? No passa res, ella mateixa ja autodisciplina, l'estic al terra, ja no té vida, i ens anem cap a l'Edgar. Edgar, paraula per tu. Pàgina. Pàgina. P, A amb accent, G, I, N, A. Molt bé, fantàstic. Sí, ha anat d'un pèl, ha faltat una miqueta, has dubtat una mica en algun moment, eh? Iris, de l'Institut Blanchard, aviam, ens anem amb la teva paraula, amb l'última del segon nivell, que és viatjar. Viatjar. B baixa, I, T, J. Incorrecte, abans de la T hi va una A que no has dit. T'has menjat la viatjar, has dit bitjar, eh? Bitjar. Molt bé, aquest nivell era un nivell que semblava que aniria també força bé, només un petit accident, no passa res. Recorda que has de baixar el comodí. Molt bé, Iris, i nosaltres els hi fem un aplaudiment, sí? I ara, després dels dos primers nivells, ens anem a una d'aquelles proves que tant ens agrada. Es diu l'embarbussament. Ja sabeu que aquí, justament amb aquestes targes que tenim al damunt de la taula, tenim la targe amb l'embarbussament. Primer començarem per aquesta banda, després anirem cap a la vostra. Recordeu que és una prova que no té rebot, val? I que en el cas de que l'embarbussament sigui correcte, sumareu en el vostre casiller, en el vostre marcador, 25 punts. Sí? El primer que heu de decidir, jo ara us passaré l'embarbussament, és qui dels tres el llegirà. Sí? Doncs aquí el teniu, aquest és el vostre embarbussament. Us el mireu amb tranquil·litat. L'Institut Palau Ausit ens ha de decidir, en aquest cas el grup A, això voldrà dir que vindrà un grup B també a participar amb nosaltres. Doncs, tu, Júlia, ho faràs? Sí. Doncs molt bé, doncs t'escoltem. Els polls dels caps dels nens piquen a poc la tova closca capilar. Veiem què diu el jurat. És correcte, molt bé. Sí. 25 punts que tenim en el marcador. D'aquesta banda, anem cap a vosaltres, el procediment és el mateix, jo us donaré la targe, aquí teniu l'embarbussament, ara us el mireu, Institut Blanchard, decidiu qui de les tres, Cande, Nàdia o Iris, llegirà aquest embarbussament. És la primera cosa que heu de fer, decidir qui de les tres. Sí? Nàdia, ho faràs tu? Doncs escolta, quan vulguis. Vuit vells vasos buits i vermells plens d'aigua bullent van rodolar costa avall pel pendent. Aviam què diu el jurat, que hi ha hagut un moment que semblava que... És correcte. Ha anat d'un pèl això, però molt bé. Doncs 25 punts també que pugen al marcador de l'Institut Blanchard de Terrassa i nosaltres avancem i ho fem trepitjant el tercer nivell. Doncs ja sabeu, comencem el tercer nivell i comencem el tercer nivell, compta amb l'Institut Blanchard perquè els tres comodins els tenim cap per avall, això vol dir que us queda a tots una vida, però només una. Val? Vosaltres veig que està força bé la cosa, aquí tenim els comodins ben alçats. Sí? Doncs vinga, començarem amb aquest tercer nivell i anirem cap a la Júlia amb la paraula papallona. P-A-P-A-L-L-O-N-A. És correcte, eh? Has de repetir la paraula abans de lletrejar-la, d'acord? Però ho has fet molt bé, Júlia. Cande, anem a la teva paraula. Facilitat. Facilitat. F-A-C-I-L-I-T-A-T. Molt bé, fantàstic. Ens anem cap a l'Ester. La teva paraula serà bandúrria. Bandúrria. B-baixa. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb B-alta. Bandúrria va amb B alta, eh? Molt bé, és un instrument musical, suposo que l'has vist alguna vegada o no? No? Bé, d'aquella manera. Molt bé, doncs som-hi, Nàdia, anem a la teva paraula. La teva paraula serà calefacció. Calefacció. C-A-L-E-F-A-C-I-O amb accent.
Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues C's. Clar, no és calefació, sinó és calefacció. Sí? Faltava aquesta doble C. No passa res, un aplaudiment també. Escolta, Nàdia, com que ja no tenies una vida, però sí que tens una cadira a la qual hauràs de seure. Molt bé, gràcies, aquí et tenim. I continuem cap a l'Edgar. L'Edgar, la teva paraula serà frigorífic. Frigorífic. F-R-I-G-O-R i amb accent G-O. I correcte, t'has fet un embolic. Després de la I amb accent hi va una F, no pas una G. Sí? Ho has vist, eh? Perquè ja has posat la cara que ho havies vist. Aplaudim-lo perquè ell sol ja... Ja s'ha tret la vida que tenia. No passa res, Edgar, no passa res. Iris, compta, Iris, compta, Iris, perquè tens l'estic d'hoquei, el tens tombat, eh? Vinga, paraula per tu. Abdominal. És això que feu amb educació física, en feu molts, eh? Repeteix la paraula, digues, digues. Abdominal. Molt bé, molt bé. A, B alta, D, O, M, I, N, A, L. És correcte, aplaudiment. Aquest és el públic que volem, eh? Un públic entregat que aplaudeix totes les coses que passen aquí a plató. I nosaltres també estem entregats, i estem entregats per arribar a la següent prova, a la del barbarisme intrus. Recordeu que el barbarisme intrus té a veure amb això que us explico ara, i és que us donaré tres paraules, de les quals una és un barbarisme i l'heu de saber identificar. Si ho feu correctament, això vol dir 25 punts. Val? Atenció, perquè aquí apareix la figura del pulsador, que vol dir que jo llançaré aquestes tres paraules i penseu, abans de prémer, val? Però en el moment en què ja teniu clara quin és el barbarisme, heu de prémer el botó, s'encendrà un llum i serà aquest el grup que tindrà l'opció, l'institut que tindrà l'opció de dir el barbarisme. Sí? No val prema i després començar a pensar, ho hem de fer al revés. Sí? 25 punts, tenim dues tandes de barbarismes, per tant, 6 paraules en total, primer 3 i després 3. Val? Doncs el primer torn, el primer bloc de paraules seran aquestes. Tothom alerta, sí? Grieta, xeringuilla, trasto. Ja ho saben, sembla ser. Doncs, Júlia, vols consultar un minut? No, ja veig que ho saps, eh? Doncs... Què? Vinga, dispara. Trasto. Trasto, ens diuen trasto. Aviam què diu el jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Aquest no és el barbarisme. Doncs rebot. Anem al rebot amb l'Institut Blanchard, Cande. Quines eren les paraules? Doncs mira, grieta, xeringuilla. Us queden aquestes dues, grieta o xeringuilla? No digueu trasto ara, eh? Trasto és el jurat, però vosaltres no. Aviam, grieta, xeringuilla... Grieta. Grieta, senyor jurat. Com ho diríeu vosaltres, això de grieta? No, això no, això és igual, és més que res per saber-ho, eh? Ara mateix no sabria dir. No? Esquerda, potser? Sí, potser sí. Potser esquerda, no? Sí. Ah, anem a veure què diu el jurat. És correcte, però aviam com... Aviam què ens diu el jurat de com s'ha de dir correctament aquesta paraula. En català, de l'obertura més o menys gran que es produeix a la terra o en un mur, en diem esquerda. És una paraula que ha sortit al nivell 2, en diem esquerda i no pas grieta. Molt bé, doncs fantàstic. Ja tenim 25 punts més acumulats aquí a l'Institut Blanchard. No passa res, perquè encara tenim una altra tanda, una altra tongada. I aquí tenim les tres paraules següents. Recordeu, eh? Una d'elles és un barbarisme, que s'ha colat, que és intrus. Doncs som-hi. L'opció A serà cartilla. L'opció B serà séquia. I l'opció C serà monedero. Ja la Canda ho té clara. Doncs va, respon. Cartilla. Tu has dit cartilla, sí? Doncs anem a comprovar-ho. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Anem cap a l'altra banda, cap a l'Institut Palau Ausit. Les pots repetir? Sí, us quedaria séquia o monedero. Vosaltres dieu monedero, a més ho dieu amb unanimitat els tres, eh? Molt bé, com ho diríeu això en català, el monedero? Bossa per posar diners? Sí. Val, doncs anem allà amb què diu el jurat. Vinga, va. És correcte!
Escoltem com es diria monedero d'una manera correcta en català, amb la nostra llengua. En català, de la bossa, cartereta, per aportar-hi diners, en diem moneder o portamonedes, per exemple, però no n'hauríem de dir mai monedero. Doncs molt bé, ja ho tenim clar, i nosaltres el que volem fer ara, en aquests precisos moments, després de tres nivells i de dues proves, és saber en quin promig de punts estem. Volem saber quin és l'Institut Palau Ausit quants punts té i volem saber l'Institut Blanchard quants punts té. Som-hi! El grup A de l'Institut Palau Ausit de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara... L'Institut Palau Ausit de Ripollet, ara sí, disculpeu, ha aconseguit sumar fins ara 170 punts. Aplaudim, 170 punts. I l'Institut Investigador Blanchard de Terrassa n'ha aconseguit sumar 140. 140, 170... No passa res, encara ens queden dos nivells i una altra prova i per tant encara tenen l'opció de pujar molt el casiller del seu marcador i continuem, i ho fem amb el nivell 4. Atenció, que venen curves que diuen que al nivell 4 la cosa ja es comença a complicar, val? I aquí, en aquest nivell 4, són 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una mica de tot. I a més també teniu l'opció, recordeu, amb el nivell 4 i el nivell 5, de demanar ajuda. Sí? Doncs comencem i ho fem per la Júlia. Júlia, la teva paraula serà albercoquer. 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 Vols ajudar? L'ajuda és aquí, eh? Vale. L'ajuda te la dono jo, no te la dona ni l'Edgar ni l'Ester. Vale, sí. Sí, te la dic? Doncs mira, un albercoquer és un arbre de fulles arrodonides i flors blanques que fa albercocs. Vale. Albercoquer. A-L-B-E-R-C-O-Q-U-E-R. És correcte, molt bé. I en Júlia. Som-hi, Cande. La teva paraula d'aquest quart nivell és endevinalla. Endevinalla. E-N-D-E-V-I-N-A-L-L-A. És correcte, molt bé. Ester, quart nivell. Vinga, que et llenço la paraula i és dissimularia. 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 D, I, S, I, M. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues S. Dissimularia. Val, com que no tens l'estic, això vol dir que no tenies vida, ja t'has assegut, però sí que li fem un aplaudiment, també. Som-hi, anem cap a l'Institut Blanchard, anem cap a la Iris, toca tu, Iris, eh? Doncs la teva paraula és llaminadura. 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 L-L-A-M-I-N-A-V-U-R-A. És correcte. Doncs, Edgar, et llenço la paraula d'aquest quart nivell, la que et toca a tu, i és paracaigudes. Paracaigudes. P-A-R-A-C-A-I-G-U-D-E-S. És correcte, molt bé. I com que tenim a la Nàdia, que la tenim asseguda, en aquesta paraula la defensarà pel seu equip, pel seu grup, la Cande, sí? Doncs mira, la paraula és coquetejarà. Vols ajuda? No miris amb aquesta cara. Sí. No és culpa meva. Això és el gran jurat que ens posa aquestes paraules. Jo només les defenso aquí. Ajuda. Doncs mira, l'ajuda és futur. Ell farà coqueteries, és a dir, actes amb la intenció de falagar. Coquetejarà. Coquetejarà. C-O-C-U. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu en Q-U i no pas en C-U. No passa res. Anaves a aplaudir, eh? Anaves a aplaudir. Aplaudeix, aplaudeix. Aplaudeix, eh? Sí. Com que tampoc tenies vida, Cande, t'has de seure. Iris, defensar això, eh? A defensar-ho. No passa res. Acabem el quart nivell i caminem. Cap a on? Cap a la definició amagada.
Doncs vinga, som-hi. Ja sabeu que aquesta prova es tracta de que jo us donaré una paraula amb tres definicions. Sí? D'aquestes tres definicions, només una és la que correspon a la paraula que jo us he citat al començament. Recordeu que aquí tenim 25 punts, començarem per aquest equip i després anirem cap a l'altre, i en cas de que falleu, tenim l'opció de rebot. Sí? Doncs comencem. La vostra paraula és la paraula grenxa. I una... La grenxa us sona, així és d'entrada? No, i a l'Edgar tampoc. Una mica. Val, és que aquí les paraules que posem són paraules que el que fan és enriquir el nostre vocabulari. Molt bé, grenxa seria, pot ser una bruixa, o també pot ser un floc de cabells embullats, o també podria ser un cim de muntanya. Ara us ho podeu comentar, ho podeu parlar. Vinga, grenxa, vosaltres també heu de pensar, Iris, tu sola, perquè elles estan eliminades, però has de pensar que la grenxa podria ser bruixa, foc de cabells embullats o cim de muntanya, A, B, C. Som-hi, necessitem una resposta. Júlia, què és una grenxa? Edgar? La B. Vosaltres dieu que és un floc de cabells embullats? Sí, sí. Allò que et venen aquí a la cara i et molesten, no? Vinga, doncs, jurat, una grenxa és un floc de cabells que et cauen davant de la cara? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Tenim rebot, ens anem cap a l'Institut Blanchard. No pots parlar amb elles, Iris, m'ho has de dir a mi mirant-me els ulls, amb aquests dos ulls tan macos que tens. Doncs escolta, una grenxa podria ser una bruixa o un cim de muntanya. Què penses que és? Crec que és un cim de muntanya. Tu creus que és un cim de muntanya? I per què ho creus? No sé, no em sona molt a bruixa. Val, tu creus que no és ben bé sinònim de greixa, no? Bruixa, enxà... No ho sé. Vale. A Galícia podria ser, no, per això? Ai, doncs sí. Home, si és una mica... Anem aviam què diu el jurat, vinga. Doncs l'opció C és la que ens diu la Iris, és aquesta? Molt bé, Iris, acabes d'acumular 25 punts en el marcador del teu institut, i encara recordeu que ens n'anem a una paraula més amb tres definicions. Val? Iris, aquestes són per tu, recordeu vosaltres que si ella s'equivoqués tindríeu l'opció de rebot. Sí? Iris, mira, la paraula que llenço ara és guilopo. Guilopo, val? No l'havies escoltat, no aquesta? No, amb la cara que poses ja ho veig. Però no passa res perquè mira si és fàcil que un guilopo pot ser una persona o alguna cosa hàbil o astut, sí? Un cavall de passeig o bé un espia. Un guilopo pot ser hàbil o astut, cavall de passeig o un espia. I tu diràs que és... Cavall de passeig. Tu dius que és un cavall de passeig, no? Sí. Doncs aviam què ens diu el jurat, aviam si esteu d'acord o no esteu d'acord. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Anem cap a l'altra banda, recordeu que us queda hàbil astut o bé espia. Què és un guilopo? O pot ser guilopo, clar. Dieu-la a vosaltres, una persona que és hàbil i astut, no? Doncs aviam què diu el jurat. Efectivament. Efectivament, recordeu que acabeu de sumar 25 punts més en el vostre marcador i nosaltres, ara sí, mica en mica, tranquils, piano piano, que diuen els italians, ens n'anem a l'última prova, a l'últim nivell, al cinquè. I aquests cinquè nivells sabeu que són paraules que donen 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes... Aquí sí que tenim una miqueta de tot, una mica tot barrejat. I recordeu també que teniu la possibilitat de demanar ajut, sí? Doncs comencem, Júlia, defenses paraula. Vinga, la teva primera paraula del nivell 5 és claustrofòbia. Claustrofòbia. C-L-A-U-S-T-O-B-I-A. R, O amb accent obert, O. Incorrecte, la lletra O, l'O que porta un accent obert, és la següent, no pas aquesta. Era la que venia després, i no aquesta. Tu ja estaves tombant. Escolta, què tens? Anaves mirant cap allà al cel? Ah, no. Val, era per concentrar-te, no suposo? Molt bé, no passa res. Iris, has de defensar totes les paraules, eh? Doncs vinga, la teva primera paraula, val, que defenses com a Institut Blanchard, és desembocadura. Desembocadura. Molt bé. D-E-S-E-M-B-O-C-A-D-U-R-A.
Doncs molt bé, Iris, eh? Recorda que acumules 100 punts més en la teva, en el teu marcador, val? Tant teniu 100 punts més. Ens anem cap a l'Edgar amb la següent paraula. Edgar, la teva paraula és volca vagonetes. Ajut. Vols ajuda? Doncs mira, la volca vagonetes és un dispositiu de via que serveix per aturar les vagonetes i buidar-ne el contingut. Volca vagonetes. Volca vagonetes. B baixa o... Incorrecte, aquesta B és alta, no pas baixa. És una B alta, per començar. No passa res, no tenies l'estic, seus allà. Doncs molt bé, i encara ens queden, anem cap a la Iris. Iris, paraula per tu, sí? La següent, actualització. La mirada la té concentrada. Vinga, repeteix la paraula. Actualització. Molt bé. A, C, tu, T. Incorrecte, has dit tu. Tu és un pronom, en tot cas, però no és el nom d'una lletra. Hauries d'haver dit T-U. T-U, sí. No passa res. Aplaudiment per ella. Ha estat aquí defensant, eh? Arriba pràcticament fins al final del cinquè nivell, per tant, del programa. Iris, ara sí que has de seure. Gràcies. I encara tenim aquí una paraula per tu, Júlia, val? La teva paraula d'aquest cinquè nivell i, per tant, última paraula del programa d'avui serà entrevistadora. Entrevistadora. E-N-T-R-E-V-I-S-T-A-D-O-R-A. Jo crec que tens aquí la xuleta, eh? Tens la xuleta perquè vas mirant aquí el sostre. Doncs molt bé, doncs hem arribat cap a aquest cinquè nivell. Tenim, ja veieu, pràcticament tothom el tenim assegut. La Júlia que ens ha quedat aquí amb peu dret. Esther, Edgar, us atenseu a la taula, vosaltres també, si us plau, veniu cap aquí, perquè ara el que volem és que, escoltant el nostre jurat, ens digui quina ha estat la puntuació final del programa d'avui. Gran jurat, quan vostè vulgui. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet ha aconseguit sumar al final del programa 375 punts. Aplaudiments, sisplau, que són molts punts. I l'Institut Investigador Blanxart de Terrassa n'ha aconseguit sumar 345. 345 punts, molt bé. Per tant, tot i que avui és el primer programa, ja sabeu que això s'ha de situar dins del que nosaltres diem una classificació més general, a mesura que vagin passant grups. D'això li en diem el Pika Ranking, que ara també l'escoltem. Doncs el Pika Ranking, després d'aquest programa, queda configurat de la següent manera. En segona posició trobem l'Institut Investigador Blanxart de Terrassa amb 345 punts i en primera posició el grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet amb 375 punts. Doncs aquestes són les puntuacions del Pika Ranking. Només ens queda que agrair a l'Edgar, l'Esther, la Júlia de l'Institut Palau Ausit, grup A, això vol dir que tindrem un grup B d'aquest institut, i també a la Cande, la Nàdia i la Iris de l'Institut Blanxart de Terrassa, la seva assistència aquí, els seus companys dels respectius instituts, els professors que heu vingut per acompanyar-los, i a tots vosaltres, dir-vos que, ja sabeu, comencem Pika Lletres, avui era el nostre primer programa, i que el que volem és que el nostre idioma, la nostra llengua, encara cada dia vagin millor, endavant. I per això fem aquest programa, perquè vosaltres també des de casa pugueu jugar i pugueu passar-vos-ho bé i millorar la vostra dicció. Ens veiem la propera edició, el proper programa del Pika Lletres. Que vagi bé. Us estimo. Adéu, adéu. Bas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure,
més feliç i millor persona. Take you back to yesterday.